Algú ens pot explicar per què sempre les inversions de l'Estat a casa nostra són inferiors a la mitjana per població o per PIB? Per què? No parlem ja del finançament autonòmic, que hem parlat en moltes ocasions. Parlem de la inversió dels pressupostos generals de l'Estat. Tinc així les xifres. Les xifres són públiques. Les xifres del que consagra els pressupostos. Després les de la liquidació són les que són. I efectivament, si nosaltres representem el 10%, grosso modo, de la població de l'Estat, o el 10% del PIB, desgraciadament estem perdent posicions en quant a PIB, pues el resultat és que des del 2000 fins ara sempre hem estat per baix de la mitjana de l'Estat. Des del 2000, quan governava a Espanya el senyor Aznar, el 4,76, 2001 el 6,04, 2002 el 5,22, el 2009 arribem ja al 9%, en fi, no entrem en què s'invertix, en què se va invertir per part de l'Estat. Segurament aquests anys dels governs del senyor Zapatero tenien que veure la inversió de l'AVE. Nosaltres ens haurem estimat inversions productives en altres sectors, però ahí estan, però sempre per baix de la mitjana. I això ha quedat corroborat en l'informe que figura en l'exposició de motius de la PNL que presenta el nostre grup parlamentari, que ens fem ressò d'un informe de les empreses contratistes d'obra pública i que es queixen i diuen en el seu informe, és un informe que caldria mirar, que el que ha suposat la merma d'inversió de l'Estat a la nostra terra la quantifiquen des del 2000 al 2011 en 9.600 milions d'euros. Comptant el 2011 estem en 10.000 milions. Per tant, nosaltres, que creiem en la igualtat, que creiem en l'equitat, que creiem en que no hi ha ningú per damunt de la llei i hem de tindre un tracte just, considerem que fent cas a aquest informe caldria exigir en peu d'igualtat a l'Estat, al govern central, que s'invertirà a casa nostra d'acord amb el que representem. Això és el que va suposar un debat en este ple de les Corts respecte a l'Estatut d'Autonomia. Podem parlar d'això, però d'alguna forma que se'ns compense per la merma de la inversió dels últims 10 anys. Torne a repetir que estic usant les dades oficials de les empreses que fan obra pública. Senyories, segons aquestes mateixes empreses, saben vostès quants llocs de treball se podien haver generat a la nostra terra? 180.000. Sí, no, no cal que rigui, és que estem parlant de persones. Estem parlant de persones, així estan els números, li puc donar l'informe. I nosaltres el que reclamem, i estem disposats a buscar acords, és que exigim al govern central, qui siga, que n'hi hagi un tracte equitatiu, un tracte equilibrat, perquè la falta d'inversió a casa nostra el que està suposant és que milers de persones se'n vagin a la desocupació, a l'atur, a la precarietat, a no poder passar en uns mínims ingressos, i per això explica en part el nivell de desocupació que patim de més del 28%. Ens alegrem de les xifres de reducció de la desocupació, però ens alegraríem més si realment no fórem líders en la cua d'un drama que afecta milers de persones, de dones i homes en aquest territori. I per això demanem inversió, demanem polítiques actives d'ocupació i demanem que s'atenga no només el fenomen de la desocupació, sinó del nostre benestar, senyories. Per què, i algú hauria de respondre, des de la presentació del pla de Rodalies en un PowerPoint l'any 2010, no s'ha fet cap inversió en Rodalies a la nostra terra? I això ens condena a patir una situació de merma del nostre benestar en elements substancials que condicionen la nostra mobilitat. I podríem usar el fons que hem de reclamar a l'Estat per a exigir a l'Estat que invertisca en el nostre benestar? Estic parlant de xarxa de Rodalies. Tots ens hem posat d'acord en el territori en una inversió necessària, com és la connexió del tren, per citar un exemple, entre Gandia, Oliva i Dénia. Per què no tenim aquesta infraestructura ja en marxa? Si n'hi ha un consens en el territori, un consens social, un consens cívic, un consens institucional.
per què aquests 300 milions d'euros que costa aquesta obra de connectar pel litoral les nostres comarques no s'ha pogut realitzar? No n'hi ha diners? Efectivament, perquè en els últims anys, 2000-2011, l'Estat ha deixat d'invertir a casa nostra més de 2.000 milions d'euros. I això explica la precarietat en la que ens trobem. N'hi haurien moltes coses. Ens podíem posar d'acord en obres d'infraestructures necessàries. Nosaltres cada any en els pressupostos generals de l'Estat presentem esmenes per a corregir aquest dèficit. Recordem encara amb alegria i amb emoció el nostre president Alberto Fabra en els pressupostos generals del 2012, que va dir que faria una gestió per aconseguir 144 milions d'euros extra a la merma, a la poca inversió d'aixòs anys, que representava el 7% de la inversió, i no va aconseguir res. És a dir, senyories, les Corts Valencianes tenen alguna cosa a dir en aquesta qüestió? Ens podem posar d'acord en que això és una gravíssima desigualtat que condueix en que se traduïsca en la merma en els nostres números d'ocupació, de benestar, d'infraestructures, aquelles que són necessàries per a garantir el nostre benestar? Ens podem posar d'acord amb això? O ens resignarem a continuar ofrenant noves glòries i no aconseguir aquelles qüestions que són bàsiques per al nostre desenvolupament? Parle de depuradores. Tenim quasi obert un procés d'infracció de la Unió Europea per no haver adaptat la normativa sobre aquestes qüestions. I l'Estat ha d'invertir, perquè si no anem a incomplir sobre unes qüestions bàsiques, mobilitat, depuradores, tot allò que condiciona el nostre benestar, línies de metro, xarxa de rodalies, museus, que tenim la segona pinacoteca de l'Estat caiguent-se a trossos. Senyories, estem parlant de persones, estem parlant de benestar, estem parlant del nostre poble, estem parlant que necessitem plantar-nos i exigir que l'Estat no continuï danyant el nostre benestar, que faci una inversió i comencem a canalitzar a través d'un fons d'inversió a la nostra terra. Gràcies, senyor Morera.